Quan viatgeu en avió, pot ser que el vostre vol tingui un cert retard. Una quarta part dels vols pateixen retards de 40 minuts. Esperar 15 minuts directament no es considera com a retras. A més, tampoc es té en compte el temps que esperem fins que es tanca la porta d'embarcament. En aquests casos, què podem exigir com a consumidors? En el cas de que el vostre vol pateixi un retras de 3 hores, teniu dret a menjar, refrescos i 2 trucades. Si el vostre trajecte era superior a 1.500 quilòmetres i té un retard de 2 hores, també podreu demanar aquests serveis. Teniu dret a hotel i trasllats si el vol es canvia pel dia següent. I podeu exigir que us tornin els diners del bitllet si decidiu no volar i el retard és superior a les 5 hores, tant si el vostre viatge és directe o de connexió. Si heu contractat un paquet turístic, haureu de reclamar a la vostra agència de viatges. Els aeroports d'AENA han de facilitar-vos tota la informació i documentació necessària per demostrar que el vostre vol ha patit un retard. També teniu el dret com a consumidors a presentar una reclamació per l'incompliment del servei. Si la vostra reclamació no prospera, podeu dirigir-vos a la Direcció General d'Aviació Civil o interposar una demanda. A la web de l'Agència Catalana de Consum podreu trobar més informació dels vostres drets quan aneu a fer un viatge.